Quan vaig acabar la universitat, ja dic, tenia 19 anys, i clar, va començar a tocar a treballar. I a treballar, doncs, el que hi havia a castellà en aquella època era pràcticament la tolrà. Ja dic, em van fer una prova per entrar a les oficines, vaig començar a treballar a Fàbrica Nova, a la secció portant més o menys els telers. Després de la mili vaig tornar i, clar, abans et guardaven, bueno, és que era obligat, et guardaven el lloc de treball i em va proposar que hi havia, per anar a Can Barba, que abans la Tolrà tenia Fàbrica Nova, Can Barba i el Molí, que eren els acabats. I em va proposar anar a l'oficina Can Barba, com a cap de l'oficina, fins que també va sortir l'ocasió de tornar aquí a Fàbrica Nova, perquè ja després sí que es jubilava el cap de programació d'aquí de Fàbrica Nova. Aquí vaig estar també, ja dic, no recordo els anys, però 3 o 4 anys, fins que em van proposar a l'any 85-86, es jubilava també, perquè abans d'aquella època els jefes doncs, ja es començaven a jubilar, i em van proposar de portar la secció de nòmines. Vaig estar allà fins que es va jubilar el cap del jefe de personal, que era el senyor Pérez, vaig quedar ja de jefe de personal i nòmines fins que va tancar l'empresa. Havíem arribat a estar 1.200-1.300 treballadors. Era pràcticament mig poble. Quan vaig entrar, al principi tothom deia bueno, és que aquí a la Tolrà no guanyaràs molt, però és per tota la vida. Això era la frase típica, no? Pues no va ser per tota la vida. A l'any 95 van tancar. Ens vam quedar tot el mes de gener, només els de nòmines, per poder fer tota la paperassa, i va ser curiós perquè estàvem nosaltres sols allà a les oficines, amb els 4 o 5 guàrdies jurats que van posar, els que van comprar la maquinària i tot això, i ens tenien controlats allà com si que no podíem anar ni al lavabo sols, pràcticament. Vam marxar i va ser una experiència una mica, què et diré jo, desconcertant, que els 3 o 4 que estàvem allà d'oficina i jo com a cap d'oficina vam ser els últims que vam estar a la fàbrica.